I com tenen vostès el magazín prop de tu, se n'anem ara al fascinant món del teatre i ens fem ressò d'una associació sense ànim de lucre. Atenció, es diu Art per Art, Cultura en Acció, una associació que té la seva seu a Rafelbunyol. Tenim així a dos de les seues protagonistes, Maria Palanca, actriu i directora d'Art per Art, benvinguda. Hola, què tal? I Alicia Ramos, actriu, què tal? Molt bé, encantada d'estar així. Molt contents que estigueu així. Ens hem fet ressò d'un espectacle que ha pegat moltíssim, que es diu Bella i Bèstia, que heu omplit de gom a gom durant molts dies, precisament a la Casa de Cultura de Rafelbunyol. Maria, imagina que aquest èxit, no? Estem supercontents. Esteu, vamos, en un núvol, no? Sí, estem en un núvol perquè vàrem tindre la idea de fer una estrena en 8 dies, 8 estrenes pràcticament diferents, perquè cada dia estrenaven gent diferent de solistes, i un mes abans ja no quedaven entrades. Ha sigut com... No han pogut ni penjar cartells. No han pogut ni penjar cartells, no? No, de fet a Rafelbunyol es diuen però no s'ha enterat, no s'ha enterat. De redes socials i de veres, de veres. A veure, i Alicia, clar, quin plaer, no? Tu estàs dalt de l'escenari i veure que s'ha omplit de gom a gom el pati de butaques. La veritat és que sí. Bueno, yo creo que el sueño de toda niña es representar Bella y Bestia y ser bella. Y para mí ha sido un lujazo. ¿Un sueño cumplido? Un sueño cumplido, la verdad que totalmente un sueño cumplido. De Alicia cuando era pequeña era como, yo le estoy diciendo, has cumplido un sueño de ser Bella, tu princesa favorita. Que bien. Com naix Art per Art? Clar, naix en 2013. Quines són les motivacions per a crear aquesta associació? Pues esta associació va néixer un poquetet com a una resposta d'una necessitat vital. De repente tingué un amic, que és un dels fundadors d'Art per Art, que es diu Ivan Navarro, cantàvem junts a la coral Xovenalla Cantarella de Rafelbunyol, en aquell entonces Xovenalla, i vàrem proposar a la coral, ell vingué tot emocionat dient anem a fer un musical en la coral. L'estil de música que fèiem a la coral i tal no entrava dins del repertori i es quedaren dient, com que no? No? Com que no? Què n'hi ha que fer? Què n'hi ha que fer per a poder fer-lo? I començarem a moure com fer una associació per a poder tindre una base on poder respaldar-se per a crear el musical i va simplement ser, gràcies a un no, van crear això que és tan bonico. Que bé, sí, que enguany, ja fem 10 anys, és increïble. Sí, el temps passa ràpid, no, Alicia? Molt ràpid. Rapidíssim. Tu, des de quan estàs en l'associació? Pues quasi des del començament, perquè Maria i jo som companyes de treball i ella sap que si me diu vine-te'n a fer teatre, allà vaig, allà vaig. Sí, estic segur que des de casa vam veure algunes imatges de l'espectacle Bella i Bèstia, que està tenint tant d'èxit, endavant. Així les podem anar comentant, si us sembla bé, no? Maria? Ai, que està ahí. Ahí podeu veure. Mira, que xuli. Sou un muntó d'actors i actrius. Somos 40 en escenario. En los momentos corales somos... 40, tenim també cor intern, perquè no cabem tots a l'escenari. I si este és el número del festín, xulíssim. Una de les coses boniques del nostre grup és que tot ho fem nosaltres. Els vestuaris els han fet nosaltres. Per exemple, el vestuari de Bella l'ha fet una xica que diuen Sara, el vestuari de Pots l'ha fet una xica que diuen Maika, el de Babet també l'ha fet Sara, el de Dindon l'ha fet Juanjo, en més gent. Però ho fem nosaltres, els plats, els coberts, sí. Ahí esteu les dos? No, la que està de Bella és Lucía, jo sí que estic de Pots, però de Bella està Lucía Durà, que és una altra de les velles. El vestuari està treballat, Sí, ha quedat xulíssim. La veritat que sí. Ha sigut un faenón. Ha sigut en temps rècord, perquè l'han muntat en un any. Menys d'un any. Menys d'un any, no? Des de febrer. Des de febrer. Sí, però hem currat a muntó. Com en som moltíssimes mans, clar. No hi ha una altra això que a la faena a mans. Este és el número de la taverna, és un dels números més divertits i més populars. On Gastón va tot trist perquè Bella li ha dit no. Bella, clar. Ell està tot enfadat i la gent intentem animar-lo per dir-li que tu ets el millor. Gastón, el tenim ahí en la seva indumentària clàssica, no? Clar, de roig. Que de fet és el roig que apareix.
Mira, ahí se la conec jo. Mira, Mira qué guapa. Ai, che, que bonic. És que el traje és espectacular. Sí. I estic ahí, estem en xip, que també és tenim... una manera, tenim 5 xips diferents. Ah. 5 xiquetes. Sí, perquè... Li diuen Joana. I hasta ara ha estat fent Cuento de Navidad en la Rambleta. En la Rambleta, Estava fent sí. Joana. Mira. Sí. Sí. Molt bé, La veritat és que m'agrada molt, la imatge que despreneu, no? És molt professional. Sí, la veritat és que duguem 10 anys creixent. Varen començar i ningú tenia experiència en el món musical, però mos ha mogut el cuquet i sí que li preguem volteta. Alicia, què té Bella i Bèstia, que és un espectacle que no pasa mai de moda? Pues es una pregunta muy interesante porque es algo que nos preguntamos nosotros mismos. Algo tiene la música de Bella y Bestia, algo de especial, que hace que conecte con gente de todas las edades. Tenemos en el grupo la suerte de tener gente muy preparada también en el mundo de la música, pues el director musical Iván Navarro le gusta mucho analizar un poco pues cuál es el instrumento que representa cada personaje, pues sí. La flauta es bella o la cuerda... Los chelos son... los chelos son bestia. Entonces, analizando la obra musicalmente, algo tiene que hace que te enganche. Y además, yo creo que de alguna manera, además de la música, los valores un poco que pone sobre la mesa de pues que la imagen, pues realmente hay que buscar dentro para poder conocer a alguien y que... No quedar-se, Maria, en la superfície, no? Clar, Per a conèixer les persones, realment que hi ha una connexió més enllà del físic. Clar, i a més, en este Bella i Bèstia nostre, el que proposem també és, a banda de que la belleza està en l'interior, com diu la cançó, intentem marcar molt el valor de la importància de la lectura, com la lectura et pot dur a altres mons, la importància de l'amistat, la importància de ser tu mateixa encara que la gent no ho entenga. Sí. Clar. Intentem donar-li molta visibilitat a altres valors de Bella i Bèstia que, a banda de la belleza està en l'interior, són molt bonicos i crec que és una de les raons per les que connecta tant. Y el valor de querer ver lo bueno en los demás. Sí, de voler veure lo bo, perquè està ahí. Perquè està ahí. I què suposa, Maria, tu com a directora, no? de tanta gent, no? Que dius, ostres, jo quan he pujat a l'escenari, o també he dirigit, clar, quan més gent, més repte, no? Perquè, clar, has de crear més sinergies entre tots els protagonistes, no? I després que hi hagi una bona coordinació. Què suposa per a tu? Pues un repte, tu ho has dit. Quan començarem el projecte, després dels càstings, sona una barbaritat, però començarem en quasi 90 persones, de les quals s'han anat caiguent, com estava claríssim, perquè és un projecte compromès, i a la fi treballarem tanta gent, a mi és que m'apassiona la gent. Entonces, per a mi ha sigut una manera de poder traure de cada un les cosetes que millor se li donen i és un poquetet el tema d'art per art. Cada un aporta algo al grup que fa que sume i si ho trobes se generen coses meravelloses. Sí que ha sigut molt treball. Molt de treball perquè tenim 4 velles, 4 gastons, 4 pots, n'hi ha molt de 4 de tot. I pensar cada persona té el seu estil, no hi ha coses tan marcades. Si tu ets d'una manera, el director té que treballar, o la directora en aquest cas, té que treballar per a treure el millor d'aquesta persona i que aquest personatge connecte en la seva essència. Clar. Sí, ha sigut molt interessant, però sí que ha sigut costós. Molta organització. Molta organització. Tindre molt clar el que vols fer organització. Se nota en el resultat, Alicia, parlant del teu personatge, no? Tu com a actriu, com t'aproximes a un personatge? Quin és l'estudi que fas? Evidentment, és un personatge que ja s'ha representat en pel·lícules, en dibuixos animats, no? Que hem pogut observar més enllà de Disney, no? S'han fet inclús còpies, no? Còpies falses, no? Que hem pogut veure, no? Que dius, estos no conten el Palaci de Disney, no? Però sí que s'han fet, estan ahí, ¿no? Pero ¿qué suposa per a tu? ¿Cómo te aproximes a la creación de un personaje? Bueno, pues la verdad que muy acompañada. Sobre todo el análisis del personaje siempre va un poco de la mano de los directores, que tenemos un montón de suerte de tener los directores que tenemos. Pues María siempre hace reuniones con cada personaje para analizar un poco desde
un poco todos los elementos pues que lo caracterizan, desde el cuerpo, la voz, la emoción que transmite en cada parte de la obra, para también darle continuidad y que sea la misma, en mi caso, la misma Bella desde el principio hasta el final, pero viendo el paso de todas las emociones y transmitiéndolo pues con las canciones, en las escenas y incluso con la parte del cuerpo que en ese momento es más necesario, es más característico. Claro, y la indumentaria te cambia la eso ayuda forma de muchísimo. expresarte, ¿no? Eso una de las cosas que decíamos las Bellas, que tenemos ahí nuestro grupo de las Bellas. No me digas que tenemos un grupo de WhatsApp. Hombre, claro, per personatge. Un grupo de WhatsApp por personajes, un grup sí. que es diu Bellas. Les Belles. Les Belles, Escolta, Belles. molt bonic, no? Sí, I sí. hi ha un de les bèsties, també? També, clar. Sí. Entonces, una de las cosas que más comentábamos es que desde el momento en el que empezamos a ensayar con los zapatos de Bella y con la ropa, era como muchísimo más fácil ponerte en su piel. La verdad que ayuda muchísimo, el No sé si vestuario. podem tornar a veure les imatges, per favor, realització. Era curiós perquè que són una autèntica assaig- meravella i podem anar comentant-les. Ahí Era tenim. curiós que assajàvem en el vestuari de fa 10 anys, per entrar un poquetet sí, és en el... verdad. Este vestuari? No, val. en este vestuari... Sobre todo el azul es el que más, el que más també, ayudaba. Sí. Mira, sí. Així bé. estem fent donació. Cada dia Sí. de funció vàrem fer bé. una donació. És important que Art Sí. per Art tingui una gran ànima solidària, no? Ajudeu a Totalment. moltes Sí, sí, ONGs. totalment. Conta'ns una miqueta de què es tracta. La base que ens mou és fer uns projectes en tantíssima gent. Si pensarem en diners seria una locura. Sí. Aleshores, una de les coses que teníem clares és que tot el que poguérem aportar a la societat des de lo que a nosaltres ens fa feliç, pues seria meravellós. I col·laborem amb moltíssimes ONGs. Cada funció té una ONG a la que va dirigida i esta vegada, aquests 8 dies, varen col·laborar en ONGs com de Rafelbunyol, en l'Associació contra el Càncer de Rafelbunyol, Càritas de Rafelbunyol, Càritas de Massamagrell, Siempre Contigo. Siempre Contigo, que era esta que teníem ahir, que és una associació de Llíria, GUP, que és una associació de Benimaclet, que fa coses en Senegal meravellosa, Amacma de Requena, que són unes dones també que treballen contra el càncer de mama, El Banco de Alimentos, el Banc d'Aliments de Sagunt, una associació de museros que treballa per a la investigació de la enfermetat, una enfermetat rara que es diu Duchenne. Molt bé, la veritat és que... Ha sigut un I heu plaer. replegat que bastants, no? Bastants diners, no? 4.000 euros hem donat en estos 8 dies. En els 8 dies de representació, 4.000 euros està molt bé. Molt bé. Van ajudar a moltíssima gent. Sí, estem molt contents, ens plenava l'ànima. Que bé. I, Alicia, quines són les pròximes representacions? Teniu previstes alguna més? Pues sí, todavía tenemos que cerrar fechas de las próximas actuaciones, pero yo creo que a lo mejor podemos confirmar La del 6 de abril 6 d'abril en el TAC de Catarroja. en Catarroja. Ah, mira, 6 d'abril, anem anoten des de casa. I treballarem per a GUP. Des de casa. Col·laborarem en GUP, en l'associació GUP. GUP, que És un grup que treballa en Benimaclet, en València, i que ajuda a xiquets del Senegal que estan malets per a dur-los per a que els puguen operar. És una associació meravellosa. Pues ja saben vostès, torna a dir l'hora i el lloc i l'espai. L'hora encara no la tenim marcada, però l'espai serà el 6 de desembre en el TAC de Catarroja. Anirem a Torís també, si tot va bé. Estem per ahir a Rafelbunyol, esperem tornar, a veure Massamagrell. Tenim un mogolló ara de cridades de... Vingau! Asociacions que ens busquen, sí, estem molt contents, molt contents. Es muy bonito que algo que a nosotros nos llena el alma, porque es nuestra afición y algo que claro, nos encanta hacer, que lo podamos devolver de alguna manera también con nuestra aportación solidaria. Claro, i és que a més, és a fer musical, és tan divertit. Jo he participat en algun musical i te ho passes d'allò més bé, eh? Estàs ahí a l'escenari ballant, cantant. ¿no? Es que era una energía tan bonita. Súper chulo, sí. Y esta es una de las cosas que más dice el público, que se ve la energía que tiene el grupo, porque en el grupo es una familia maravillosa, de gente llena de talento, de cariño, y que muchísimas veces la frase que más se repite es
llegas al grupo por la música o por el teatro y te quedas por la gente. És una família, no, Maria? Totalment. família. Seria meravellós que es poguera veure tot el que passa darrere, sempre en el Making teatre. of, no? Però en el mateix moment al que està l'escenari, és eixir de l'escenari, Bella tenia el seu grup de velles, l'aigua sí, l'aigua allà, L'abanico. l'abanico, el Como palmito, el tal. como los ciclistas, Canvi de roba, bebe. Cada Abanico. personatge tenia els seus propis companys de personatge fent-los el tuneo de te canvi, tal, cuidado, la tala, no sé quantos, en suor, tal, és meravellós, la gent d'Art per Art és un luxe. I de totes les edats. Sí. també. Hi ha gent des de bebitos... Hi ha bebetos? Hi ha menudets? Sí, n'hi ha. Mare meva, De fet, molt bé. és que Leo, que seria el més menudet que tenim ara, que és fill d'un dels Lumières i d'una de les trillices, d'Anna i de Sergio, que és el més menudet, Oliver, que és el fill de Leonor, que és la nostra maquilladora, i Babet, i de Ramon, que també està a l'equip. Són menudiues, però Chip, que és la filla d'Ali, la meva filla. ja estava a l'escenari antes de Quant néixer de temps fent té? de Abans- Bella. Quant de temps 8 té? anys. 8 anys. Sí. O sigui, Ja ja era també 8 anys. apunta actriu, no? Pues vamos, sens dubte. Sí, sí. Com sa mare. Sens Sí, dubte, sí. Ella ja en la panxeta de sa mare estava Ja fent estava dalt dalt de l'escenari, fent Bella i Bèstia, de fet. Molt bé, doncs ens alegra moltíssim que l'art per art tinga aquesta ressonància social, sobretot, molt important, tot allò que esteu fent de les ONGs, aquestes col·laboracions que són molt benvingudes i us desitgem el millor. Moltes Maria i gràcies. Alicia. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Un autèntic plaer.